El liberal Justin Trudeau es prepara per a un segon mandat al Canadà. Encara no s'han fet públics els resultats definitius, però tot apunta que guanya les eleccions generals, tot i que no revalida la majoria absoluta del 2015 perquè ha perdut el vot popular. Per governar, Trudeau haurà de cercar suports en l'oposició. Les eleccions, plantejades en un inici com a un plebiscit sobre el lideratge de Trudeau, deixa dèbils els partits d'esquerra. Els independentistes del bloc quebequès, per la seva banda, haurien triplicat els resultats del 2015 i se situen com a tercera força política.